Que no us sentiu, nens i nenes de la Benaula? Ja torno a ser aquí, el rei Carnestoltes, el rei dels poca-soltes! Un altre any ha arribat el Carnaval i ja se sap que gairebé tot s'hi val. El Carnaval és festa, gresca i rauxa, així doncs que no pagui la marxa. He vingut a anunciar que tinc ganes de ballar, però no ballaré de grat fins que m'hagueu escoltat. Escolteu, doncs, xics i grans, 3 lleis ben importants que mano ara i aquí i que jo mateix he decidit. El dijous 11 de febrer a Sant Maurici anirem i un mitjó de cada color per sobre dels pantalons portarem. El dilluns dia 15 ja haurem fet a casa els barrets per lluir-los a l'escola com uns bons bailets. I el dimarts 16 al matí ens aixecarem i amb el pijama a l'escola vindrem. A la mateixa tarda, i per acabar d'adobar, una gran desfilada i moltes ballarugues hi haurà. Que no us sentiu, nens de la Benaula? Ho mana el rei Carnestoltes. Canteu, rieu i balleu i no